Hola, bona tarda. Abans de res, voldria també tornar a recordar Georgina Villanueva, que és feminista, era feminista i, a més, treballava aquí a la Fabra i Coats, així que també des de Dones Iniciativa un record per ella. Bé, seré molt breu per una qüestió de practicitat i després us explicaré això de la practicitat. En aquesta assemblea volem parlar de la Barcelona que volem en els propers anys i també de l'organització que volem. Tenim un partit obert, un partit amb gent molt bona. Jo sempre dic que vaig entrar fa 6 anys a Iniciativa i la meva idea, com la majoria dels que vau entrar, era poder millorar la societat, poder millorar la nostra ciutat, però en realitat penso que qui vaig millorar vaig ser jo, o segueixo millorant, perquè aquí hi ha homes i dones molt bons i amics i amigues realment molt bons. I penso que no ens traiem tots plegats, comptant amb mi una miqueta bona, però també molts de vosaltres, no ens traiem tots plegats el profit, no ens coordinem prou. Si volem una Barcelona millor, hem de comptar més amb la nostra militància. A Dones amb Iniciativa Barcelona ens sentim que darrerament hem agafat més força, hem treballat millor. Vam fer una darrera assemblea amb uns molt bons documents, un document programàtic que nosaltres ens sentim molt còmodes amb ell, en el que parlem d'ocupació, parlem de violència masclista a Barcelona. Ahir justament estàvem parlant amb una associació que tracta de dones agredides sexualment i que està tractant aquestes dones i que no està rebent suficient força o suficient recolzament per part de l'administració. Vam parlar d'acció social, vam parlar de dones grans, de dones amb diversitat funcional, de salut, de com el Consorci de Salut de Barcelona hauria d'alguna manera de tenir més cura de la salut de les dones, que és diferent de la salut dels homes i que no se li ha donat prou cura ni prou atenció. També vam parlar d'educació, de la cultura de les dones, que si bé la cultura està molt menyspreada en aquest instant, imagineu-vos la cultura de les dones, que realment no ha arribat a assolir el nivell que es mereix. Vam parlar d'urbanisme i ciutadania i avui tindrem una companya del col·lectiu Punt 6 que ens parlarà d'urbanisme de gènere i de ciutat. Vam parlar de participació i radicalitat democràtica, de dones i joves i medi ambient, perquè el medi ambient, perquè l'ambient de Barcelona fortament contaminat ens afecta i segurament per alguns estudis més especialment a les dones que als homes. Tenim un bon document que està a la vostra disposició i que més ens ha ajudat a les esmenes de la nostra assemblea. Aquests dies, treballant amb l'assemblea, ens vàrem adonar que realment tan sols som un 34% de dones que som militants i un 37,5% d'amigues. Ens costa, doncs, complir la paritat i ens ha costat. Hem fet moltes càbales per arribar a la paritat a les executives i segurament en tindrem problemes al secretariat. Però algun cop ens ha semblat que se'n responsabilitza les dones d'Iniciativa de que no tinguem prou dones. Això és un problema de tota la militància i ens preguntàvem per què a les associacions de veïns, per què a les associacions, per exemple, en contra dels desnonaments, hi ha tantes dones i al nostre partit o en general, en política, hi ha poques dones. Quina és la resposta de tot això? Potser hauríem de preguntar-nos. Nosaltres hi hem estat pensant una mica. Segurament no tenim tota la raó, però hem pensat que en general la política és poc femenina, és molt vertical, treballa per competència, els lideratges són molt marcats, és poc pràctica. Als homes en general us costa poc parlar i parleu molt segurs, a les dones ens costa més, però estigueu segurs que això no vol dir que no tinguem coses interessants a dir, en tenim i moltes. Treballem més a favor, ens agrada a les dones treballar més en cooperació, ens agrada ser més actives, busquem més el diàleg i fem més política de proximitat i més cooperadora. Així que pensem, des de Dones amb Iniciativa Barcelona, i era el missatge que us volíem donar, pensem que perquè Barcelona sigui millor ha de tenir més força de dones i el nostre partit, la nostra organització, ha de canviar la seva manera una mica, en tot cas una mica, la seva manera de fer política. Volem no només guanyar en nombre de dones, sinó que també volem millorar les nostres reunions, les nostres trobades, amb més política de proximitat. En aquest sentit, valorem molt positivament que també a Barcelona hi hagi copresidència,
però esperem que això no sigui un fet puntual i que d'alguna manera impregni i il·lumini tota la nostra organització de Barcelona i també a nivell nacional. Nosaltres treballarem perquè això sigui. En aquest moment, com sabeu, degut a la crisi, les dones estan patint fortament la crisi a Barcelona. Sempre han tingut una renda més baixa i ara aquesta renda encara ha baixat més. Tenim menys possibilitats d'una feina decent. A més, som les grans cuidadores de la família i aquesta feina torna a estar definitivament a les nostres mans, a l'àmbit privat i sense remuneració, mentre segurament intentem fer alguna altra feina en males condicions. Com sabeu, fa pocs dies es parlava que 2.500 nens i nenes a Barcelona tenen deficiències alimentàries. En aquest aspecte hi ha hagut una moció al Parlament d'iniciativa que farà i que està tirant endavant que aquests nens i aquestes nenes no pateixin. Però si realment aquests nens i aquestes nenes passen gana és perquè les seves famílies estan passant gana i, per suposat, també les seves mares. Per tant, Iniciativa ha de poder acollir i ha de poder donar veu a aquestes mares, a aquestes vídues, a aquestes dones migrades sobreexplotades, a aquestes dones que gairebé no poden parar de treballar i no poden pensar en tenir poder perquè sobretot estan pensant en l'estabilitat familiar. Com deia a l'escola d'estiu en Josep Fontana, l'esquerra ha d'anar menys en contra i ser més propositiva. I aquesta és la nostra proposta des de Dones Iniciativa Barcelona. Si volem una Barcelona millor, necessitem una iniciativa Barcelona millor, que compti amb tots els seus militants i amb totes les seves dones militants també. I això vol dir més dones treballant en política. I perquè més dones se'ns acostin a la política, necessitem canviar la manera de fer política. Necessitem una política més propera, més cooperadora, més pràctica, més efectiva, més propositiva i més oberta. Dones Iniciativa Barcelona hi estem disposades. Vosaltres suposo que també. Gràcies.